Som la companyia de la nit fosca de segon B i avui us presentarem Misteri a l'escola. Bon dia. Bon dia. Nens, preparen els instruments, sisplau. Queden pocs dies per recitar. D'acord. Vinga, comencem. Espera, que no trobo la partitura. Busca bé. Ja l'he trobat, estava al calaix. Necessito una miqueta, que queden molts dies per recitar i queda molta cosa per millorar. Ja ho sabem. Doncs vinga. Quique, tinc una idea. Si trobem els instruments i els venem i ens traiem uns diners, D'acord, em sembla bona idea, però com ho fem? podem entrar a la nit sense que ningú se n'adoni. Sí. Corre, anem a casa meva i planegem tot. Perfecte, doncs ho tenim tot a punt. Sol falta entrar a l'escola. Com ho fem? Podem forçar la porta, ficar-nos per una finestra i agafar tots els instruments. D'acord, però necessitem alguna cosa per posar els instruments. Podem agafar bosses i la furgoneta del teu pare i portar els instruments a alguna casa. Et sembla bé? Sí, millor a casa meva perquè els meus pares no estan aquest cap de setmana. Perfecte, quedem a casa teva a les 7:45. Allà ens veiem. Fins després. Ja tens totes les coses preparades? Sí, ja ho tinc tot a punt per marxar. Doncs què esperem? Marxem. Ja estem arribant. Prepara les coses. Vaig. Ja hem arribat. Agafa la bossa. Per què no l'agafes tu? Perquè estic conduint. Ja hem entrat. No cridis. És aquesta? Crec que sí. Corre, busquem els instruments i marxem. Busca bé. Ja els he trobat. Que no cridis. Perdó, però els he trobat. Va, corre, ajuda'm a posar els instruments a la bossa. Quique, corre, marxem d'aquí. Bon dia, nois. Asseieu-vos i comenceu, sisplau. Sí. Robert, els instruments han desaparegut. Quina ximpleria, mireu bé. Robert, que no hi són, hem mirat per tota la classe. Hòstia, és veritat. Hugo, ves a buscar. Ara vaig. Heu mirat el sessió? Ara miro. Què ha passat? Que han desaparegut els instruments. Esteu segurs? Sí. Doncs aneu a una altra escola a demanar els instruments mentre jo busco una solució. Oh, hello. Can we ask one service one thing? Hello, what do you need? Some instruments, please. Yes, of course, we need things to do. But why do you need? What has happened? We need temporary recital because our instruments have been stolen. Okay, what instrument do you need? We need one piano, one drums, two guitars, and three flutes. No, we intended. Okay. You are welcome. Bye. Que bé, us han deixat instruments. Sí. Doncs aneu assajant que mentre jo truco als investigadors que vinguin. Està bé.
passarà amb els nostres instruments? No sé, però intentaré recuperar-los. D'acord, però si no els recuperem, què fem? Ai, hija, no sé, però tocarem els instruments de l'elegat de fora. D'acord. Vinga, comencem. Vamos. Vinga. Hola, nois, us he contractat perquè ahir a la nit van entrar a robar i necessito que trobeu els instruments, sisplau. D'acord, saps alguna cosa respecte als lladres? No, però podem mirar les còmeres. Bona idea, anem cap allà. Crec que veig alguna cosa a la porta principal. Jo també. Crec que ja sé qui són. Són uns lladres que fa pocs mesos van sortir de presó. Pensava que estaven muntats, però no és així. D'acord, però ja tenim els lladres localitzats. Sol falta saber on estan i detenir-los i d'agafar els instruments. Sabeu on viuen? No, però podem demanar a la policia que es localitzi. Sabeu el seu nom? Sí, es diuen Mamadou i el seu ajuda Kiki. D'acord, gràcies per la vostra ajuda. Gràcies a tu per portar a nosaltres. Bon dia, nois. Agafa els instruments, sisplau, que aquesta és l'última classe abans de recitar i tenim que millorar tot. Sí. Robert, quan tindrem els instruments? Quan agafes la seda sí ens debo dir, però aviso que serà després del recital. D'acord. Vinga. Doncs anem a l'escola a donar els instruments, no? Sí, estan tots els instruments a la furgoneta? Crec que sí, revisa-ho, sisplau. Ok. Sí, estan tots, podem marxar. D'acord. Anem a descarregar els instruments. D'acord. Doncs està tot a punt per demà, no? Sí. Ja podem marxar, no? Hola, senyora directora. Hola, Robert. Ara. Ja sabem el que tenen preparat per demà. Què faran? Que ens volen vindre a fer un atac. Nosaltres els posarem aquí d'infiltrats, els agafem i agafem els instruments. Doncs fins demà. Fins demà. Espero d'acord. Hola, nens. Preparats per al vostre gran dia? Sí, companys, va. És el gran moment de gaudir després de tot el que ha passat. Tot. Sí, companys, va. Hola a tothom, mans a dalt. Mans a dalt. Mans a dalt. ¿Eso qué es? Una samarreta. Mamadou, sento, diré. Està a la furgoneta de la porta. Tenim els instruments i podem començar a recitar.